carboni, or, hidrogen. Tot el que existeix a l'univers està format per elements. L'aigua, les teves ulleres de sol o fins i tot la pols d'una... Les persones també estem composades per molts elements, però no aquests, sinó gènere, orientació sexual, origen, edat, classe social, diversitat funcional, cultura, família, cos, història. Per exemple, Joana no viu solament com a dona trans. També és hormonalment intersexual, racialitzada, migrant, té un cos divers, a l'atur... I cadascuna d'aquestes realitats, combinades entre si, influeix en la manera com experimenta el món. Perquè no totes les persones LGBTQIA+, vivim les mateixes discriminacions i tampoc comptem amb els mateixos privilegis. Spoiler! L'orgull no ve en talla única. Una persona pot patir LGBTI-fòbia i alhora tenir privilegis econòmics. Una altra pot viure racisme, plomofòbia i precarietat de manera simultània. I una altra pot sentir-se exclosa fins i tot dins del mateix col·lectiu. Això ho anomenem mirada interseccional, una manera d'entendre que les discriminacions no sempre actuen per separat. Es creuen, s'acumulen, s'entrellacen i generen experiències úniques. Perquè quan mirem una sola etiqueta, només veiem una part de la realitat. Però quan reconeixem totes les dimensions que conformen una persona, entenem l'orgull en tota la seva diversitat. Totes les realitats. Un sol orgull. Mirada interseccional. La fórmula per entendre totes les realitats. Pride Barcelona 2026. Reivindicació, visibilitat i celebració.